Hola xics i xiques, anem a veure ara com descarregar un vídeo de YouTube. A voltes treballarem amb els nostres vídeos, però a voltes necessitarem fer una còpia al nostre ordinador d'algun vídeo que n'hi ha en YouTube. I n'hi ha dues maneres de fer això. La primera és que alguns vídeos permeten la descàrrega sense restriccions, però n'hi ha altres vídeos que no, que això no està permès. Però en tot cas els podem baixar. Per a poder descarregar un vídeo, siga quina siga l'autorització que té, el que hem de fer és instal·lar una aplicació al nostre navegador. En realitat no és una aplicació sinó un complement. Per això caldrà que aneu a l'apartat Eines, com es diga en el vostre navegador, complements i buscar per a instal·lar l'aplicació que ja hem vist, però n'hi ha més, ja ho sabeu, que es diu Downloader Helper. Li diem buscar i vos traurà una sèrie de complements disponibles. Com podeu comprovar, ahí no està. No està perquè jo ja la tinc instal·lada. Si vos fixeu, aquí tenim el Download Helper 4922 que jo ja tinc instal·lada. Una volta instal·lada eixa aplicació, no és una aplicació, és un complement, quan visitem una pàgina de YouTube i n'hi hagi vídeos, veureu com la icona que està en la barra de ferramentes, dalt a la dreta, està en moviment. I aquí baix del vídeo mateix també la teniu. Per a descarregar el vídeo no heu de fer altra cosa que activar-la. Però volem baixar el vídeo que es diu Mousse de limón. Fixeu-vos com s'obri una persiana amb diferents opcions, que són els diferents formats del vídeo que podem descarregar. FLV, versió de vídeo en flash, 3GP, MP4, que seria el més normal, o 3GP. Jo vull baixar-me-la en MP4, que és la forma que m'interessa. Per tant, li faig clic i automàticament s'iniciarà la descàrrega i em pregunta on vull fer la còpia. Li dic que la vull fer a l'escriptori, seleccione el directori de destinació, desar i automàticament està fent una còpia. Fixeu-vos com aquí dalt diu que tardarà 1 minut. En quan passi el minut, tenim la còpia del vídeo al nostre ordinador. Fàcil, no?